Bon dia a tots i totes. Des de Ràdio Gironina estem aquí amb Teresa Claramunt, qui va ser una destacada dirigent, obrera i feminista, que lluità per la vida dels treballadors. Anem, doncs, a fer una breu introducció biogràfica. Teresa Claramunt va ser una de les primeres dones revolucionàries d'Espanya i organitzà un grup anarquista a Sabadell. Va començar a treballar a la indústria tèxtil de molt petita, i ajudant la seva família, i per això va poder assistir molt poc temps a l'escola. L'any 1883, amb 21 anys, encapçalà una vaga general anomenada Vaga de les 7 Setmanes, que atesa a la intransigència dels grans fabricants, es convertí en un dels conflictes laborals més durs que tingueren lloc a Sabadell. La vida de Teresa Claramunt es dedicà plenament a la lluita per aconseguir una societat millor, més justa, lliure i solidària. Bon dia, Teresa. Estem molt agraïts que estiguis aquí. Hola, bon dia. Gràcies a vosaltres per la vostra invitació. Ens podries donar algunes dades sobre la teva infantesa? Vaig néixer el 4 de juny de 1862 a Sabadell, una ciutat situada a 27 quilòmetres de l'interior de Barcelona. Pertanyo a la classe obrera. La meva família i jo vivíem en una casa molt petita i amb pocs recursos econòmics. Sempre m'he considerat una noia de caràcter inquiet i rebel. Quan era encara petita, vaig entrar a treballar a la indústria tèxtil, primer fent feines auxiliars i més endavant com a teixidora. Com va ser la seva experiència com a treballadora sent tan nena? Com bé us he dit abans, jo vaig treballar des de molt jove. Vaig viure en primera persona la situació de misèria material, cultural i moral que patien els treballadors amb jornades de 12 hores diàries de dilluns a dissabtes, sense dret al descans. A les fàbriques de Sabadell, les condicions de treball eren molt dures, els salaris eren baixos i hi havia força risc d'accidents. A més, els treballadors patien fortes multes si no complien amb les seves obligacions. Patien amplis períodes d'atur sense cap tipus de subsidi, el qual significava la misèria i la mort. Segons el que ens va explicar, ens agradaria saber quina posició va prendre davant aquesta situació. Bé, recordo que amb l'entrada del capitalisme, el liberalisme es va difondre com a ideologia política a la revolució industrial i va permetre la defensa de la propietat privada, la qual cosa significava una major riquesa per a les classes privilegiades, a costa de la misèria dels treballadors. A mesura que s'anava difonent el liberalisme entre les classes dirigents, al mateix temps s'assentaven les idees del federalisme internacional i moviments obrers. Davant aquesta situació, vaig prendre consciència de la situació en què vivien els treballadors i em va semblar que era una injustícia. I què va fer? Em vaig llançar a la defensa pública dels treballadors i ràpidament em vaig convertir en una de les líders de l'anomenada Vaga de les 7 Setmanes, amb la intenció de fer resistència contra el capitalisme i aconseguir una reducció de la jornada laboral de 8 hores. Però aquesta demanda va ser denegada, ja que era considerada utòpica. Per tant, van fer la demanda per 10 hores. Quines repercussions va tenir aquesta vaga? Tot i que vaig tenir molt de suport entre els companys treballadors, ràpidament la vaga va ser reduïda per les classes dirigents i va fer que tornéssim a les fàbriques, però ens va trobar amb l'acomiadament de la majoria de nosaltres, jo inclosa. Això va provocar que passéssim a viure unes condicions de subsistència. Com va afrontar aquestes injustícies a partir d'aquest moment? Jo mai em vaig rendir i vaig continuar lluitant amb la meva ideologia anarquista fent discursos per a conscienciar una societat més justa, lliure i solidària. I per això vaig participar en la fundació de l'organització feminista anarcosindicalista.
Sabem que vostè va passar la major part de la seva vida a la presó. Ens podria explicar els motius de la seva detenció? Em vaig anar amb el meu marit a Portugal perquè no trobàvem treball i perquè hi havia molta violència a Sabadell. Allà vam viure 2 anys i quan vam tornar a Espanya jo ja era molt coneguda per les meves idees revolucionàries. I llavors la policia em detenia molt sovint amb la finalitat de mantenir-me intimidada. Va tenir alguna cosa a veure amb l'atemptat a Barcelona que es va produir el símbol de la burgesia barcelonina? Perquè sabem que vostè va estar empresonada. No, jo mai faria això. Jo només feia discursos per a conscienciar a les persones. De cap manera participo en accions violentes com les que es van produir a Barcelona amb les dues bombes que en explotar van deixar 20 morts i una gran quantitat de ferits. El que realment va passar és que, producte d'aquest atemptat, em van empresonar perquè pensaven que era de la mateixa ideologia que hi simpatitzaven, però em van deixar en llibertat poc després en descobrir que no tenia res a veure. Acaba de dir que feia discursos per a conscienciar a la gent. A quin tipus de discursos es refereix? Jo feia discursos en defensa dels drets de la classe obrera i en especial el de les dones. També feia publicacions dirigides als treballadors en diaris com El Productor. En tot el que va fer se sent satisfeta? Creu que ha aconseguit els seus objectius? Sincerament, sí. Em sento satisfeta, encara que considero que no ha aconseguit gran part dels meus objectius. Però estic contenta al haver seguit els meus ideals i d'haver intentat conscienciar a la gent. Aquí finalitzem la nostra transmissió en companyia de Teresa Claramunt sobre les injustícies del moment. Moltes gràcies per la seva col·laboració i moltes gràcies als nostres oients. Que passa un molt bon dia des de Ràdio Gironina. Demà tornem a més en companyia de Francisca Aguilera i Valeria Güell, generals de la Sojuanada. No us ho perdeu. Adéu-siau.